està a puntet de jubilar-se. Miren. Relleu és un poble de la Marina Baixa. Queda demostrat que el poble de Relleu el vol molt a vostè. A vostè li queda poquet de temps per a jubilar-se i hem sentit fins i tot que alguna gent deia que el tiraran de menys quan vostè deixa l'ofici. Han vingut unes persones que l'estimen molt a vostè a donar-li una sorpresa. Vostè es pot imaginar qui pot ser? Algunes persones amb les que vostè relaciona molt... Volem molts, tots. Tots, veritat. Però mira, és que a tots no els hem pogut portar així. A tot el poble de Relleu, que són poquets, però en són 1.200, però si no cabem. Però sí que hem volgut portar una xicoteta mostra. Endavant, per favor. A veure, Pepe, si sap vostè qui són, gires. Bon dia, benvinguts. Hola, buenos días. Què tal? Qui són, Pepe? Bon dia, home. Tu què has fet, que no venia? Vale. Sí. Hola. Bueno, a veure, vinguen així. Quina emoció, no, Pepe? Pepe Male, a veure, sentes per així. A veure, tenim a José Asensio. On està José? Que presentem el vostès, que jo no els conec. José Asensi. Pepe el Correu. Pepe el Correu. Bueno, el bisbaíno. Sentes, José, sentes aquí, al costat de Juan. José Asensi, José Rubio i José Eloy. José el Correu. Bueno, y contens vostès, ¿cómo es Pepe el Male? Pues le digo que estoy orgulloso de ser su amigo, ¿eh? Sí. Es lo mejor que tenemos allí, ¿eh? Es lo más grande, ¿eh? ¿Cómo es como persona, José? Es único y Es único, ¿eh? Irrepetible, ¿eh? Y como hombre, pues, trabaja por 4. Sí. O sea... Està disposat No se puede. sempre a fer el que siga? José, per el poble, pels amics? Sempre, sempre. Ell l'ha conegut nàixer i el conec ara. És una persona molt meravellosa, molt educada i molt amable de fer coses per demés. Pepe, s'està emocionant vostè de sentir als seus amics. Es reuneixen molt sovint vostès, Sempre, todos los Pepe? días, ¿eh? Sí? Ell I què fan junts, Pepe? Què fan junts? Fem una cerveseta, parlar de coses, què volem demà, què farem demà, això, allò... Però així, veure tots els dies, no s'esperava vostè que li donaren aquesta sorpresa. No, perquè van quedar i em va dir la xic, vaig parlar jo amb el xic, i em va cridar. Però avui a les 9, que serà a la porta de l'Ajuntament, li ho vaig dir. I va dir que no podia ser, vindre. I els vaig dir, mira, no puc vindre. I s'emociona vostè ara, Pepe. Perquè l'estaven enganyant, entre cometes, era una mentira piadosa, que diem, perquè li tenien reservada esta sorpresa. I com és la relació que tenen vostès? Però sobretot, a mi m'agradaria que parlaren vostès de la figura de Pepe el Male, del pregoner. Com l'estima la gent i què fa la gent quan ix al carrer Pepe a pregonar alguna notícia pel poble? Què fan vostès? Pepe el Male le ve que hi dava mama, en vez de dir mama, Male. Anava a l'escola i ve això, però és molt gentil en tot. Ell va, plega d'ací, ha estat servint i venen els sinientes que l'han conegut i tot això i van a veure-lo i saludar-lo on estiga. És una cosa per de més. I ara què passarà, Pepe, quan vostè es jubile? A continuar el doctor. Tindrà que estudiar molt, fer-ho de memòria, perquè a mi, encara que sabia vostè llegir, ho sabien ell, ho sabien... Un bando de fer-lo, hi ha 5 bandos fets, tots a la una que els vaig fer, si està tot escrit, comptes que llegir i cantar. Això és difícil, veritat? Vostè li donarà alguna lliçoneta a qui vulgui entrar a fer de pregoner quan vostè es jubile? Tindrà que fer-ho, llegir-ho i tinc-ho de memòria. Quan va a l'escola diu, hi ha que fer la lliçó de memòria. Tens el llibre de memòria, llitges, i després el mestre te pregunta a veure què has llegit. Clar, doncs mire, jo un favor li vaig a demanar. Ja que nosaltres avui estem d'estrena, que estrenem programa, La Plaça, a mi m'agradaria que vostè pregonara esta notícia perquè tot el món s'entere i a partir d'avui tot el món a aquestes hores estiga veient La Plaça. Ens farà aquest favor? Vinga, endavant, que no tenim temps. A veure com pregonem l'estrena de La Plaça. Es fa saber que a partir del dilluns al divendres comença el programa nou en Canal 9, en La Plaça, que estiguem tots contents i alegres de veure el programa. Molt bé, sí senyor. Jo espero que ara tota l'audiència
l'audiència li faci cas i que estiguin ahí puntuals tots els dies a la nostra cita televisiva en la plaça. Ara vaig a saludar tot el poble de Relleu. Ai, vinga, rapidet, Pepe. Sí. Salude a tot el poble i a tots els amics. I també a una xica que m'ha dit que la saludara, a Mari la Casilla. Muy bien, pues ahí queda feta esa salutació. Gràcies, Pepe, ha sigut un plaer tindre'l en este primer programa de la plaça. Gràcies també a vostès per haver-li fet esta sorpresa a Pepe i per molts anys, que vagi molt bé la jubilació. Salude a tot el poble i a tots els amics.